International Welcome Days, el que fem són petites activitats on, per exemple, si una persona en la seva població d'origen feia excursions, el posem en contacte amb el col·lectiu d'estudiants que fa excursions a l'Autònoma. Si una estudiant en la seva universitat d'origen acostumava a col·laborar de voluntari, per exemple, el posem en contacte amb qui té programes de voluntariat, que en aquest cas és la FAS, per exemple. I d'aquesta manera el que pretenem és que l'estudiant internacional, quan vingui aquí, pugui continuar al màxim, si vol, amb els seus usos habituals del temps que no és estrictament lectiu. I sobretot fer-lo partícip de la vida activa del campus, que de fet és un tret molt diferenciador de la nostra universitat respecte a la resta d'universitats. Què és el que passa? Que un estudiant quan ve acostuma a ser la primera vegada que surt de casa, acostuma a ser la primera vegada que ha de viure sol o compartir pis que no sigui amb la família, i per tant el que pretenem amb totes les activitats és que conegui altra gent que siguin el seu grup de referència durant la seva estada aquí. Sí, que coneguin altra gent que com ells tenen les mateixes dificultats o com a mínim les mateixes necessitats i per tant que es puguin ajudar mútuament o que tinguin un referent afectiu, d'amistat i de relació durant aquests dies aquí. Acostumen primer de tot a relacionar-se amb estudiants que com ells són internacionals o de fora de Catalunya i després alguns, no tots, arriben amb un contacte més directe amb la comunitat local. I el que pretenem una mica és facilitar aquesta integració i aquest contacte amb la comunitat tant internacional com local. I quins són els principals dubtes que tenen els estudiants quan venen aquí? Quines inquietuds tenen? Les primeres necessitats informatives que tenen és la ubicació del campus, la mobilitat amb el campus, l'idioma, que molts no saben que es parla català. Els sorprèn molt que la senyalètica, que quan van per exemple a transports públics que el que es diu sigui en català, perquè molts tenen la idea que el català es parla, estic generalitzant, però ens hem trobat en moltes situacions que el català es parla més aviat en àmbits petits, en àmbits rurals, no d'una manera tan oficial ni tan, no majoritària, però com a mínim sí usual, tant al campus com en la seva vida a Barcelona habitualment. I de fet una de les primeres coses que fem en la jornada de benvinguda és explicar-los que aquí són bilingües, que el català s'utilitza, que en quin percentatge s'utilitza el català i que sàpiguen que es trobaran tant programes de ràdio com de televisió com la senyalètica a tot arreu en català. Després una de les altres coses que també els sorprèn és que el model de tràmits és molt diferent a la nostra universitat que a la resta d'Europa. No perquè siguem especials, sinó perquè tot arreu és diferent. Vull dir, el que marxa d'aquí a una altra banda també es troba amb el mateix. Jo què sé, el cas més evident és dels italians, per exemple, que els exàmens els fan orals i quan els dius que aquí han de fer exàmens escrits hi ha un primer moment de trauma en el que han de superar aquest tema. O, per exemple, el número de convocatòries que tenen és diferent de nosaltres. I això, aquest xoc cultural, de vegades, cultural en sentit ampli, del funcionament bàsic d'una universitat i una altra, doncs els hi costa una miqueta adequar-se. Per això també tenim un programa especial que es diu el programa Mentor, en el que altres estudiants ajuden estudiants internacionals. Mentor. Perquè el punt de vista d'un estudiant, per molt que sigui la mateixa informació, la institució i l'estudiant sempre ho expliquen de maneres diferents. I per això un estudiant local es posa en contacte amb alguns estudiants internacionals abans que arribin. I tot això, quan arriben, el xoc és una miqueta més calmant, podríem dir-ho així, a part que li podem donar moltes solucions. Doncs, si voleu, per nosaltres ja està.